Soc Joan Font i Torrent, secretari general de l'Acadèmia Catalana de Gastronomia i Nutrició, i avui m'agradaria parlar-vos de literatura gastronòmica. L'home, com a ser social, necessita compartir, comunicar i transmetre el saber que va acumulant en la seva experiència diària. I a Catalunya, el tema de la cuina ha estat sempre de gran interès. El llibre de Saint-Subi de 1324 i el llibre de Parellada de menjar, també del segle XIV, amb dos manuscrits, són un bon exemple del que són receptaris d'aquella època i de l'antiga tradició culinària i gastronòmica de Catalunya. Amb l'embranzida de la impremta, els llibres passen a ser publicats en quantitats importants i tot aquest saber es posa en mans a disposició de les persones interessades. Durant diversos segles, la producció editorial és important i és per això que encara en aquests moments es poden trobar, jo diria que amb relativa facilitat, a llibreries de vell, exemplars dels segles XVIII, XIX i XX que ens permeten conèixer quines eren les receptes habituals en aquell temps, quins eren els aliments que en aquell moment gaudia la gent i quines eren les preparacions que feien el delit de la població en general. Entre aquests llibres jo destacaria autors com Juan Altimires, Jean Antelme Brillat Savarin, Auguste Escoffier, Pere Puig, Josep Pla, Ignasi Domènech, Néstor Luján. Tots ells excel·lents autors, amb excel·lents obres i la majoria d'ells estretament vinculats a la gastronomia catalana. L'Acadèmia Catalana de Gastronomia i Nutrició recentment ha posat en marxa un projecte editorial per posar a l'abast del públic obres singulars de contingut gastronòmic. Ens sentim especialment orgullosos de la publicació d'una obra en homenatge a Josep Pla amb il·lustracions de Ferran Adrià i que contenen extractes de la majoria de les seves obres amb contingut astronòmic i amb consells, explicacions i resums d'opinió respecte de la matèria. Finalment, dir-vos que m'agrada recomanar una obra de Carmen Simón Palmer que es titula Bibliografia de la gastronomia espanyola i que ens permetrà bastir una petita biblioteca i gaudir d'una original bona taula. Moltes gràcies.